Dictat, tema 6, llengua valenciana, primer d'ESO. Títol del dictat: la indignació del poble de Viladomat el porta a manifestar-se davant de l'alcalde. Títol del dictat: la indignació del poble de Viladomat el porta a manifestar-se davant de l'alcalde. Títol del dictat: la indignació del poble de Viladomat el porta a manifestar-se davant de l'alcalde. El poble de Viladomat ha qualificat d'insuficient la informació rebuda El poble de Viladomat ha qualificat d'insuficient la informació rebuda El poble de Viladomat ha qualificat d'insuficient la informació rebuda sobre l'atenció mèdica a l'hospital que van inaugurar a la localitat fa 2 setmanes. Punt i seguit. Sobre l'atenció mèdica a l'hospital que van inaugurar a la localitat fa 2 setmanes. Punt i seguit. Sobre l'atenció mèdica a l'hospital que van inaugurar a la localitat fa 2 setmanes. Punt i seguit. L'Ajuntament considera que el poble hauria d'estar content L'Ajuntament considera que el poble hauria d'estar content L'Ajuntament considera que el poble hauria d'estar content per la
inversió que s'ha fet en el centre sanitari. Punt i seguit. Per la inversió que s'ha fet en el centre sanitari. Punt i seguit. Per la inversió que s'ha fet en el centre sanitari. Punt i seguit. El cap d'infermeria de l'hospital ha parlat amb el representant El cap d'infermeria de l'hospital ha parlat amb el representant El cap d'infermeria de l'hospital ha parlat amb el representant de l'Assemblea Popular per aclarir alguns punts de l'Assemblea Popular per aclarir alguns punts de l'Assemblea Popular per aclarir alguns punts sobre l'operació que va tindre lloc la setmana passada. Sobre l'operació que va tindre lloc la setmana passada. Sobre l'operació que va tindre lloc la setmana passada. I que va encendre la polèmica i la ira i que va encendre la polèmica i la ira i que va encendre la polèmica i la
ira, entre els habitants d'aquesta localitat, punt i a banda. Entre els habitants d'aquesta localitat, punt i a banda. Entre els habitants d'aquesta localitat, punt i a banda. Ahir, més de 1.000 persones van assistir a l'acte de protesta Ahir, més de 1.000 persones van assistir a l'acte de protesta Ahir, més de 1.000 persones van assistir a l'acte de protesta davant de l'Ajuntament i avui se n'esperen unes quantes més, punt i final. Davant de l'Ajuntament i avui se n'esperen unes quantes més, punt i final. Davant de l'Ajuntament i avui se n'esperen unes quantes més, punt i final. La indignació del poble de Viladomat el porta a manifestar-se davant de l'alcalde. El poble de Viladomat ha qualificat d'insuficient la informació rebuda sobre l'atenció mèdica a l'hospital que van inaugurar a la localitat fa 2 setmanes, punt i seguit. L'Ajuntament considera que el poble hauria d'estar content per la inversió que s'ha fet en el centre sanitari, punt i seguit. El cap d'infermeria de l'hospital ha parlat amb el representant de l'Assemblea Popular per aclarir alguns punts sobre l'operació que va tindre lloc la setmana passada i que va encendre la polèmica i la ira entre els habitants d'aquesta localitat, punt i a banda.
Ahir, més de 1.000 persones van assistir a l'acte de protesta davant de l'Ajuntament i avui se n'esperen unes quantes més. Punt i final.